En aquest ben dit, parlarem de paraules relacionades que tenen formes lleugerament diferents, com llengua i lingüístic, o metge i mèdic. Els derivats no sempre es formen a partir de la forma exacta del substantiu primitiu corresponent. Així, del substantiu llengua tenim lingual i lingüística, i no llengual ni lingüística. Això és perquè els derivats sovint s'encunyen sobre la paraula llatina de la qual provenen, lingua, en aquest cas, sobretot si tenen o han tingut originàriament un caràcter culte. Un altre exemple clar és cervell, que té com a adjectiu cerebral i no cervellal, format a partir del llatí cerebrum. Més casos. A pesar que tenim lloc, diem local o localitat, del llatí locus, i no local ni localitat. Un fenomen similar ocorre en les altres llengües veïnes derivades del llatí. En castellà, per exemple, es diu planície i férreo, i no llanície ni hérreo, malgrat que hi ha llano per a pla i hierro per a ferro. I en francès, l'adjectiu referit a école, escola, és scolaire, i el corresponent a cerveau, cervell, és cerebral, perquè s'han encunyat directament sobre el llatí scolaris i cerebralis. Seguint aquest mateix principi de composició, dita culta, tenim metge amb l'adjectiu mèdic, com ara centre mèdic o en professió mèdica, o edat mitjana, però medieval i no mitjeval. I una línia sinuosa és una corba, però la qualitat relacionada és la curvatura, i les línies corbes poden qualificar-se de curvilínies. El problema sí es presenta, sobretot, quan la forma castellana coincideix amb la llatina, com ara en médico, medio o curva, que fa creure que, de manera paral·lela, en la nostra llengua hem de compondre els derivats amb la paraula primitiva corresponent, metge, mig i corba. Finalment, tenim altres aparents incoherències basades en la composició culta, com ara lluna, però lunar, metall, però metàl·lic, cristall, però cristal·lí, o ordenar, però ordinador. Ben dit, direm llengua, però lingüístic, metge, però centre mèdic, i corba, però curvilini. I com mostren aquests casos, posarem atenció al fet que hi ha derivats que no es creen a partir de la paraula patrimonial, sinó sobre la forma corresponent llatina o grega.